Fa 90 anys, el 18 de juliol, quan el feixisme va intentar ocupar Catalunya, hi va haver independentistes que van sortir al carrer disposats a defensar la llibertat i jugar-se la vida. Però d'això gairebé ningú en parla. El 18 de juliol de 1936, una part de l'exèrcit espanyol es va aixecar contra la República amb el suport de Hitler i Mussolini. A Barcelona, els combats esclaten des de primera hora del matí. Els militars revoltats ocupen punts estratègics de la ciutat amb la voluntat de prendre el control de Catalunya i acabar amb les seves institucions. Però hi ha una part de la història que massa sovint ha quedat esborrada. Des del primer moment, militants independentistes, agrupats sota les sigles d'Estat Català, refundats només 2 mesos abans, el CATSI, amb militants provinents de la Jarec, Nosaltres Sols, el Partit Nacionalista Català i altres organitzacions van sortir a defensar la llibertat. Entre ells hi havia homes influïts i dirigits per figures com Miquel Badia, Josep D'Encàs o Daniel Cardona. Alguns d'ells ni tan sols van esperar ordres. Va ser just quan militants d'Estat Català sortien de la seu del partit a la Gran Via 591 es van trobar cara a cara amb soldats revoltats desplegant-se a la plaça Universitat. El tiroteig va començar immediatament. Obligats a replegar-se, van aconseguir reagrupar-se amb un camió de guàrdies d'assalt fidels a la República. A partir d'aquell moment, defensors de la República i independentistes van combatre plegats contra els colpistes. Molts d'aquells voluntaris ni tan sols eren soldats professionals. Van començar a lluitar amb les poques armes que tenien a l'abast i a mesura que derrotaven les unitats revoltades anaven recuperant fusells, metralladores i munició per continuar combatent. Van lluitar carrer per carrer. Els independentistes van protagonitzar els combats de la plaça Catalunya, en la presa de la Maison Doré i de l'Hotel Colón, convertits pels revoltats en autèntiques fortaleses, des d'on disparaven contra la ciutat. També van ser dels primers a entrar a Capitania General i a la Maestrança d'Artilleria, dos dels principals bastions dels militars revoltats. Aquells combats van ser ferotges i sanguinaris. Durant hores, ningú sabia qui controlaria Barcelona. Els qui van sortir a defensar les institucions catalanes, Barcelona i Catalunya, aquell matí ho van fer sense cap garantia de victòria, sabent perfectament que podien perdre la vida. I la van perdre. Fa 90 anys, l'independentisme unit d'Estat Català va patir 43 baixes. 43 patriotes catalans que van posar el cos davant de les bales per impedir que el feixisme avancés. Aquells primers combats van permetre derrotar l'aixecament militar franquista a Barcelona, però la guerra només acabava de començar. Poc després naixerien la columna Macià Companys, la columna Volant Catalana i el regiment Pirinenc número 1, la primera unitat militar creada per la Generalitat de Catalunya des de 1714. Formacions integrades per centenars de voluntaris que continuarien combatent el feixisme i el franquisme. Tanmateix, amb la reorganització de l'Exèrcit Popular de la República, aquestes unitats d'obediència catalana acabarien sent integrades de manera forçosa dins l'exèrcit regular, posant fi a una de les formacions creades per defensar Catalunya sota comandament català. Malgrat el seu sacrifici, aquests patriotes catalans que van lluitar per Catalunya i per la seva llibertat han quedat massa sovint relegats a l'oblit. Recordeu, l'independentisme català també va ser en la primera línia en la lluita contra el feixisme. Per això, la Fundació